volia explicar com faig la monjarina, igual que la feia ma mare, igual que la feia ma abuela. Jo continuo fent exactament igual. Així estan els ingredients. Necessitem olla, oli, farina, ous, sucre i canella. Anem a fer-ho. Primer posem una tasseta d'oli en el tasset. Ara posem 2 tassetes d'olla. I això ho hem de posar al foc. Quan comenci a bullir, tenim que escaldar la farina. I ara ja està bullint, anem a treure-ho del foc i a tirar la farina perquè s'escaldi. Una volta estiga la farina escaldada, tenim que esperar un ratet més a que es geli, perquè si li posarem més ous ara no és convenient, té que estar ja la farina gelaeta. Té que quedar així, que estiga ben mesclat la farina en l'oli i l'olla. Continuem quan es geli un poquet. Tenim que posar el forn a que vagi calfant-se, perquè té que estar calent quan posem la monjarina. A 170 graus i la rejilla a meitat del forn, sols baix, però que estiga ben calent quan posem la monjarina. Anem a començar ja a fer el que més costa, que és partir l'ou, posar-lo i en la mà neteta, per supost, s'ha de pastar. S'ha d'estar menjant fins que l'ou estiga completament desfet, perquè si no, no queda bé. Té que ser uno a uno. Els ous, si són grans, són 4, si són xicotets, se'n poden posar 5, depèn de com siguin els ous, però té que estar molt mesclat. Costa, és un poc engorrós, però poquet a poquet anirem fent-ho bé. Ara este ja està, anem a posar-ne un altre i així es posarem tots. Ara ja ho tenim, ja hem posat els ous, ha quedat aquesta textura, anem a posar-la en la llanda. És un poquet engorrós perquè s'envisca molt les mans, però així és com normalment més se queda. Ara anem a fer l'últim pas, que és mesclar el sucre i la canella i posar-la per damunt. Ja que és l'únic sucre que porta el dolç, després, si volen, es pot posar més sucre, però això ja és a gusto del consumidor. Això és el que li dona un poquet de dolcet. Ja està preparat, anem a posar-la en el forn, està calentet. La tindrem de 15 a 20 minuts, ja que està controlant-la perquè cada forn són més forts que altres. Ja que està controlant-la perquè no es crema, però un mínim d'un quart crec que és el que necessita. Ha passat els 20 minuts i així està el resultat del que han fet. Espero que si algú la passa li isca tan bona com a mi diu la meva família que m'ix. Que vaig a bé.